i veureu el Google Reader d'un malalt. I és veritat, ja veureu. Dic un malalt perquè penseu una cosa, no es penteu ara. Jo em dedico a això. Ara estic gestionant aquí, el normal aquí és gestionar 15, 20, 25 subscripcions, 5 subscripcions, 8 subscripcions, no és més capaç el que gestiona més subscripcions, no és un tema de volums. Vale? Normal és tenir 5, 8, 10, 15 subscripcions. Jo ara estic gestionant unes 400 i pico, 450, que dius aquest tio, que no. Mira, que has convert oli per un poc. Vale? Però ara el que vull dir és que veureu que jo tinc moltes coses publicades a internet pendents de llegir perquè estic subscrit a moltes coses, després entendeu millor per què. Aquesta pàgina té tres zones, té una zona central on m'aniran arribant els continguts, després la veureu millor, té un petit menú, després el veureu o no, i aquí és on m'han arribat tots els continguts endreçadets i polidets. Ara ho veureu, però he anat a La Vanguardia, he trobat RSS, he dit que volia allò d'esports, no en tenia un rave, però m'han dit que agafi l'adreça aquella i la copiï, l'he copiada, i ara vinc aquí, i aquí que diu afegir subscripció, jo el tinc en anglès per fer-me l'interessant, i a veure si n'aprenc. Però a dalt la configuració ho podeu posar en català, en el que vulgueu. Vinc aquí que diu afegir subscripció, i me demana una adreça. I li poso l'adreça que abans he copiat. Enganxo. I enganxo l'adreça, i a dalt, veieu ara que diu l'Udi, ara Google Reader i La Vanguardia estan parlant. I Google Reader li diu a La Vanguardia, aquí hi ha un que es diu Geni Roca que diu que es vol apuntar això teu d'esports. I La Vanguardia ja m'ha contestat i diu, ok, estàs subscrit, a partir d'ara qualsevol cosa d'esports te l'enviaré. I com a regal de benvinguda, com a cortesia de benvinguda, t'envio les 10 últimes notícies d'esports que he publicat. Aquí les tens. I a la meva llista de subscripcions m'apareix això al final. Quan en tens 4 o 5, doncs una sota l'altra i cap problema. Quan en tens 400, dius, i has de fer carpetetes. Jo almenys faig carpetetes, i tinc carpetetes. Val? I aquestes són les carpetetes on ara tinc coses que tinc pendents de llegir. Fixeu-vos, no ho veieu, però us ho explico. Aquí tinc una carpeta que diu amics, tinc amics, coneguts i saludats. I després també tinc no sé què, coses d'empresa i coses d'educació i coses, jo no sé, la meva neura. No és només una eina professional, és una eina, és el meu còctel d'informació. Hi ha variables personals, hi ha variables professionals, és el meu còctel d'informació. A amics només tinc una cosa pendent de llegir. En banca, que estic treballant molt i que són uns clients per mi importants, només tinc dues coses pendents de llegir. I en canvi, amb no sé què, tinc 300 coses pendents de llegir. Perquè l'avantatge ara és que quan jo, la meva pàgina, quan jo obro un navegador, la meva pàgina per defecte d'internet és aquesta. I aquí tinc tots els continguts publicats que a mi m'interessen. Qualsevol comença a navegar per la web, allà tontur, i ara te vaig, on te torno. Jo vinc aquí i tinc tot el que s'ha publicat que a mi m'interessa. I jo decideixo què llegeixo i en quin ordre ho llegeixo. I primer llegiré els dos amics, hi ha coses que les llegiré quan tingui un moment, hi ha coses que les llegiré el dissabte, hi ha coses que les llegiré no sé què. Ara estic empalmant molts viatges i feia un parell de setmanes que no paro gaire per casa. I ja m'ho miraré. Internet segueix fent, m'ho va enviant i ja m'ho miraré. No és allò de dir, fa temps que no navego, fa temps que no miro no sé quantos, o m'interessa molt una revista i fa temps que no la llegeixo. Tranquil·la, si publiquen algú que t'ho enviï. Si la revista no té RSS, borra-la. Hi ha milions de revistes interessants, totes amb RSS. Ara ja és un tema de, jo només treballo amb la gent que m'ho posa fàcil. Si no m'ho posen fàcil, Com funciona això del Google Reader? Molt ràpid. I ara clico aquí, a tecnologia tinc 168 pendents de llegir, que són un d'aquesta font d'informació i 100 i pico d'aquesta font d'informació. Clico aquesta font d'informació. I en el meu Google Reader, ara m'ensenyarà tots els continguts que tinc pendents de llegir, patapam. I ara, no sé si ho veieu, aquí dalt diu 167, que són els que tinc pendents de llegir. I ara, a mesura que jo vagi veient-los, passant per davant, anirà restant. 167, no m'interessa. A dalt ja va per 162, veieu? Google Reader no és una eina per guardar, és una eina per rebre i per llegir. Igual que jo no guardo les webs que visito. Ho envia, ho llegeixo i fora.
Val? Vaig fent Nokia, no sé què, molt guapo, xulo, no sé què, però no m'interessa. Si algun m'interessés per algun motiu, jo vaig, ara estic llegint, val? Si algun m'interessés per algun motiu, agafo i dic, no sé, necessito algú que... Oh! Que un telèfon més xulo! Que interessant! Clico en el nom i vaig a l'original. I aquesta pàgina, si vull, la guardo. Aquesta sí, la favorita, on jo vulgui, me la guardo. Però el Google Reader, el meu objectiu és tenir-lo buit. Dues coses més. Fixeu-vos, aquest és l'original. Quina diferència hi ha entre llegir això i llegir això? No n'hi ha cap. Si teniu un col·lega que té una web i us diu jo tinc 1.000 visites al dia, li has de dir, Pipiolo, que no es compten visites, que es compten subscriptors. Perquè jo això ho estic llegint i no estic visitant la web. Ara visito la web. No hi ha cap diferència. Però si aquests compten visites, pregunteu-li a un propietari d'un diari què prefereix, lectors o subscriptors. Una visita pot ser un error, potser estaves buscant Blancanieves i Los Siete Enanitos i vas anar per allà. En canvi, subscriure-te, això és tot una declaració d'intencions. A internet, ara, l'internet avui es gestiona així, amb gestió de subscripcions. Agafar-t'ho al matí i dir, avui dedicaré un temps a internet i començaré a navegar per aquella llista de webs que conec, que m'interessen, això no funciona. I com que no funciona, no ho estem fent. Estic convençut. Estic convençut que la majoria de nosaltres ha de desenvolupar l'habilitat de contestar, sí, internet és molt útil, però no ho fa servir. I el truc Google no funciona, perquè quan fas Google te donen 20 milions de respostes, no funciona. Llavors, consumir internet no s'entén sense aquest tipus d'eines. No m'hi allargo més, val? Però dintre del vostre portal de Catalunya teniu farcit de crides RSS. Val? Si voleu seguir els fòrums, ho podeu fer per RSS. Si voleu seguir els blogs que abans les companyes us han presentat, ho podeu fer via RSS. I això és més gestionable. Val? Perquè dir, fa temps que no entro a la Catalunya, igual en el fòrum hi ha alguna interessant, tranquil·la, si hagués algú en el fòrum t'haguessin enviat via RSS, no pateixis, tu tranquil. Però el contrari és un estrès de quantes webs que hauria de navegar cada dia i ara me n'han afegit una altra, la Catalunya. I a més diuen que hi ha molta activitat, ostres, on anem a parar, com ho faré? Pues heu de conèixer eines, o, insisteixo, el kit Word, Excel, PowerPoint, Google, RSS és el primer que heu de posar en el kit. I després, si voleu, Google. El blog també té enllaç a l'RSS. Sí, la plataforma que us han posat a les vostres mans per relacionar-vos i per fer aquest peer-to-peer i aquesta intel·ligència col·lectiva és molt potent i ja té incorporades totes aquestes cosetes. Els RSS, els tags, no? Tot això que ve... Això és tot una moguda, eh? És la cultura de què serveix si només ho tinc jo. Si una cosa només la tinc jo, anem malament. Guanya valor si la podem compartir. La Wikipedia. Molta gent explicant el que sap d'un tema i el resultat és una enciclopèdia. Ara els diaris estan intentant posar de moda que la Wikipedia no és fiable. Us animo a buscar a la Wikipedia un article que considereu que no és correcte. Un. No el trobareu. Oh, perdó? Ah, bueno, però segur que ja l'han corregit. Aquest és un wiki de forofos de les sèries de televisió. Si us agrada House, Anatomia de Grey, Héroes, Perdidos, qualsevol cosa d'aquestes, la gent està aquí explicant tot el que saben i compartint tot el que saben sobre aquestes sèries. O aquest és un wiki per a la gent que vol fer televisió, que vol fer vídeo en sèrio. Les càmeres, els vídeos, com utilitzar la càmera, com capturar el so... Gent que té coneixement i el comparteix. Gent que explica el que sap. YouTube. 2.500 milions de vídeos. 75.000 vídeos nous cada dia. Com detectes... A vegades heu vist la notícia de dir el jutge obliga a YouTube a treure un vídeo d'internet. Com detectareu que hi ha un vídeo vostre que atenta el vostre honor i que hauríeu de trucar al jutge perquè el tregui? Com detectes un vídeo a un lloc on cada dia anem de 75.000 de nous? Opció 1 és contactar 75.000. Opció 1 és contactar 7.500 xinos i que cadascun en miri 10 cada dia. No anem bé. Cada